I ara anem a un no casament. Són festes personalitzades on es produeix l'enllaç enmig d'un bosc, però sense que convidats ni novis sàpiguen què s'hi produirà. Dos manresans n'organitzen més d'una desena a l'any i un dels convidats ha estat en Sergi Lladó de Canal Taronja Central. Som en un entorn natural verge que heu escollit per un no casament. Què és això dels no casaments? Els no casaments és un concepte que, precisament com diu la paraula, el que vol és trencar l'esquema, trencar aquells conceptes preconcebuts que tots tenim a la ment. I els convidats no saben a què venen. Tenen al seu cap el prototip d'anar a un casament. Vol dir anar a una cerimònia, a una església o a un ajuntament, vol dir agafar uns cotxes, fer un transfer fins a un restaurant, a un lloc de banquets, a un lloc bonic, a un lloc amb encant. Nosaltres el que fem precisament és trencar aquests esquemes psicològicament, conforme el valor de la sorpresa, com bé apuntaves, es converteix en el fet de dir, hosti, vaig a un casament i de cop i volta aquests animals m'han fotut al mig d'un bosc, al mig d'un lloc singular, a viure una cosa que no és cap casament. Ens tirem 3 anys enrere, amb que un bon dia el Jordi i jo vam dir, va, fem una festa. No volíem passar pel tubo, no volíem fer el que tothom feia, no volíem anar a un restaurant. A partir del nostre no casament vam començar a veure que això, doncs, hi havia xitxa, no? I que podia agradar, i a partir d'aquí vam començar a elaborar una mica el que era Nòmades. Moltes vegades hi han coses que passen amb el no casament que ni els propis novis saben que passaran, perquè és una mica la nostra màgia també. Nacho, estrella convidada d'avui del casament, no? Com t'has sentit de tenir un públic diferent quan fas una actuació musical? Sempre són situacions molt especials, que et poses en el lloc de l'altre. Penso que els rituals de la vida són molt importants de celebrar i d'alguna manera també la natura per mi és algo molt espiritual, no? Que m'apropa aquestes coses que no deixa de ser només un formalisme de vida, sinó és donar veu a un desig interior, no? Escolta, els pares dels nuvis, com esteu? Molt bé, de moment molt maco. Jacinta, no sabíeu res de res? No, senzillament que es feia al bosc i res més. Però m'agrada la idea aquesta de no estar tan a dintre d'un local tancat, tan protocolari, el que sigui. Quan us van avisar els nens que es casaven? Per festes va començar-ho a dir, que es casaven i que ho tinguéssim el dia aquest agafat. Que no hi podríem anar a cap puesto, i tota la família, els que anaven dient, ja anaven dient el dia, però no ens van dir ni hora, ni lloc, fins fa una setmana. Núria, Jordi, ja sou marit i muller, que barat això. Molt bé, molt bé. Bueno, tot dins del que esperàvem, un moment molt especial. I la gent què deia d'aquest nou casament? Sorpresos per la diferència que es pugui veure, no? L'especialitat que hi ha. Doncs escolta, que sigueu molt feliços. I visca els nuvis, no? Sí, visca els nuvis.